Molta gent, quan diem que fem les amistats perilloses, primer diuen per què feu això si ja hi ha en les pel·lis? I després es pregunten amb molt d'interès què volem explicar amb això quan vivim en el segle XXI i tot això està superat. I a mi em fa molta gràcia els dos comentaris, perquè el segon, vull dir, crec que la majoria de la humanitat no ha superat aquesta diferència de sexes, ni tan sols en el primer món. I després l'altre, crec que és un text que és universal, crec que és un clàssic, que està allà a la disposició de tothom, i perquè hi hagi dues pel·lis fabuloses que tothom recorda, deixar de fer-ho seria estúpid. Quan la Carol em va trucar, primer em vaig espantar, però després vaig pensar, que interessant, tinc l'edat per parlar del pas del temps, tinc l'edat per parlar de l'abús de poder, sé què vol dir, tinc ganes d'explicar-ho. Treballar aquest text, investigar, saber fins on es pot arribar, sobretot en aquesta societat on tot ha de ser o blanc o negre, que sigui tan incòmode que no saps ben bé on està la moral ni l'ètica, m'agrada molt plantejar més preguntes que no donar respostes, i crec que aquest text ho té, això. Tant de bo en sortir incòmode, tant de bo en sortir no només un divertimento, sinó que la gent surti després i digui, però és que és molt fort perquè és una violació, i altra gent digui, sí, però és que el món existeix. O sigui, tant de bo la gent surti parlant molt.